Dos germanes de Monòver han recuperat el cançoner popular d'esta localitat del Vinalopó mitjà. Han sumat la filologia i el disseny gràfic per a editar un disc i un recull de cançons populars. La tradició oral dels seus majors ho ha fet possible. La bola que torna a rodar, els xiques de l'horta se volen casar. Laura Díaz ha sentit aquestes cançons a sa casa. Els avis li han transmès la cultura popular amb la força de la tradició oral. Hi ha moltes cançons que parlen de persones que ni els nostres iaios saben qui són. És a dir, fíjate tu com una cançó pot contar-nos tot allò que s'ha viscut aquí a Monòver, no? Aleshores és això de les cançons, totes han contat algunes històries i totes són importants, la veritat. I ella i la seva germana ho han aprofitat per a fer els respectius treballs de fi de carrera. El recull de les cançons el va fer la germana, que estudiava filologia catalana, i ara ella, que estudia disseny gràfic, ho ha aprofitat amb bons resultats. Sobretot he volgut, amb el disseny editorial, recuperar una part del poble, que eren les cançons de tradició oral, i vaig pensar de fer un llibre i a banda també acompanyar aquest llibre de cançons amb el seu disc. Pense que és una forma molt visual de recuperar la memòria de Monòver, no? I sobretot també un poc mesclar allò que més m'agrada, que és la música, la llengua i el disseny. Amb l'ajuda de les xarxes socials, el treball recupera el cançoner popular de Monòver. I deixen constància d'una parla, una història, una manera de fer i, en definitiva, d'una manera de viure. La bola que